Baba să frămozani al muncăi dimineat. Alegră că el país era muy bondadoso. Estimava el seu poble i mai no devia negar la seva gent. Mirava-li vingueren a demanar un matí vivent que feia un fred que llenava la cua dels bars. Majestat, és una cosa una mica estranya. Majestat.